Siguis d'on siguis de Catalunya, saps que amb el carnet jove tens un munt d'avantatges repartides per tot el territori. Aquest cop visitem les comarques gironines per comprovar-ho. Hola, què tal? Hola. Hola, bon dia. D'on sou? Empurià Brava. Jo de Barcelona. Jo sóc de Portbou. Soc de Palamós. De Fonteta. Jo sóc de Riudellots de la Selva. De Sant Feliu de Guíxols. De Palafrugell. Jo sóc de Figueres. D'aquí Girona. El Morell. Jo sóc de Calella. Blanes. I jo de l'Empordà. Teniu el carnet jove? Jo sí. Jo també, jo fa 3 anys seguits que el tinc. I tu des de quan el tens? Jo gairebé des del primer dia que vaig complir 14 anys. Estava impacient allà per complir-los per aconseguir el carnet. I quants anys teniu? 18. 19. 18. Jo 24. Jo 22. 18. Sí que joves. A la sala auditori La Mirona, que tenim aquí darrere, a Salt, tenim un 2x1 en tots els espectacles que organitza la sala. Al CaixaFòrum de Girona hi teniu un 50% de descompte. Estiro el fil dels teus pensaments. Un 10% de descompte al Diari de Girona amb les subscripcions trimestrals. Sé que ho diguis de tot cor. I per què el feu servir, el carnet? Bueno, a vegades el faig servir perquè fan un 15% a l'Auditori de Girona. Ah, ja has vingut a l'auditori? Sí, algun cop així. I em sembla que també fan un 50% en el Museu del Cinema. Per anar a esquiar també, amb el forfet, que et descompten. Només en els trens de Figueres a Girona jo l'utilitzo un 20% de descompte. Que m'agraden els idiomes i tot això, doncs en la EIS tinc un 35% de descompte amb la matrícula i amb altres classes per exemple, de castellà o de francès o d'anglès i em va molt bé per poder assumir més bé el curs. I per què més el feu servir, el carnet jove? Pues jo per quan compro llibres a l'Abacus i també per anar, no sé, fora de perfumeries. Al Fresco hi vaig sovint i em fan descompte sempre, ja està molt bé perquè és bufet lliure, saps? Allà em fico el que vulgui. I després està molt bé, que la gent no ho sap, el Domino's Pizza, que hi ha un 50% de descompte i bueno, em pillen anant cap a l'estació tornant de la universitat i bueno, és perfecte, jo que surto amb ganes de... Sí, em fico allà 3 pizzas. El carnet jove ha fet una aplicació pel telèfon amb la que pots saber, des del punt on ets, quins avantatges tens més a prop. És una eina de geolocalització. Pots buscar la teva comarca i la teva ciutat, en aquest cas Baix Empordà, a Palamós, i llavors trobes els descomptes que tens tu a Palamós. La perruqueria Giramé, per si algun com vull anar a fer alguna cosa cabell. Això, un 10% en tots els serveis. Veus aquest grup excursionista i esport, no? Sí, un 50% a la tarifa de preus d'entrada a les instal·lacions. Bé, que et surten tots els milers d'avantatges que tenim a partir d'aquí. Dentistes, clíniques dentals, Museu de la Pesca. Sí. 25% de descompte. Pels que sou de fora de Girona i voleu passar uns dies aquí, a l'Alberg Cerverí de Girona us faran un 2x1 amb els vals del Pack Jove. I també als albergs de la Xenescat, Torre Malagrida d'Olot, la Vall d'en Bas i Ruta del Ferro a Sant Joan de les Abadesses. També tindreu un 10% de descompte en l'allotjament si feu les vies verdes. Quin és el descompte que més feu servir del carnet jove? Ostres, que em faig servir tants que no sé pas. Potser el del tren. El del tren s'endú el premi, I vosaltres també ens podeu dir quin és el descompte que més feu servir al nostre hashtag. També aquí a Girona hi ha un 2x1 a la Sala Planeta. Que aneu a temporada alta, al festival? Depèn de si tenim exàmens o no, depèn. Heu dit que teniu el Pack Jove, però mira, ve de gust regalar-vos en un altre. L'hora de compartir, això sí. Els de menjar per tu i els d'idiomes per tu. Ens hem vingut a veure com dos dramaturgs contemporanis, actuals, doncs es posen a competir, posen el seu art, la seva obra de teatre, a davant d'un públic. I llavors el públic veu els dos textos i diu, mira, m'agrada més aquest o m'agrada més aquest altre. I escolta, això forma part del festival de temporada alta, que no només es fa aquí a Girona, sinó també a Salt. Sí, es fa a Salt i a tots els teatres al voltant de Girona. I el desig de tu em recorda a mi. Quin
Quin descompte tenim aquí al Museu del Joguet? Doncs mira, l'entrada general són 6 euros i amb el carnet jove doncs, teniu un descompte del 20% que queda per 4,80 euros. I què hi podrem veure aquí dins del museu? Joguets, òbviament, però quin tipus de joguet? Òbviament joguets, jocs i joguines que s'han jugat a Catalunya, nens des de principis del segle o finals del segle XIX fins a anys 80 principalment. Què hi veiem aquí? Doncs aquí podem veure Donosito Marquina, que és una de les peces emblemàtiques del museu, perquè aquest osset de peluix va pertànyer als germans Dalí, a Salvador Dalí i Ana Maria Dalí. Aleshores li tenien una gran estima i la seva germana, Ana Maria, ens la va cedir en el museu. Com ella a l'habitació. El Teatre Museu Dalí de Figueres, tarifa reduïda fins als 26 anys amb el carnet jove. Can Pol de Dalt és una casa de turisme rural que donem el servei Bed and Bike. El Bed and Bike és el servei que donem als ciclistes per poder guardar la bicicleta, dormir, sopar i esmorzar. I també poder, amb el tallaret, ja per reparar les bicicletes, inflar rodes, i si ho necessiteu, també podeu fer la rentada de roba i tot això. Clar, perquè per aquí hi ha molts ciclistes que fan les vies verdes, no? Les anomenades vies verdes, i llavors necessiten, suposo, almenys una nit poder dormir, no? Exacte, sí. La via verda és l'antic traçat del tren, que venia des d'Olot fins a Girona, Sant Feliu de Guíxols, i nosaltres estem a tocar la via verda, amb la qual és un punt de parada abans d'arribar a Girona. Estem una mica cansats, no?, d'anar en bici? Bueno, sí, portem un trajecte força llarg, o sigui que estem una mica cansats. Però sovint això o què, de les rutes en bicicleta? Bueno, aquest és el primer cop que hem vist el descompte a la casa rural, doncs ens hem animat a venir. Oh, molt bé.